Maià de Montcal va acollir ahir un acte en memòria d'Ernest Lluch, l'economista i exministre socialista assassinat per ETA el 21 de novembre de l'any 2000. La trobada, organitzada pel PSC de les comarques gironines, es va celebrar al cementiri i a la plaça de l'església del poble, on estiuejava Lluch. El primer secretari del PSC, Miquel Iceta, va assistir a la trobada i va donar suport a una relació directa de la Generalitat amb l'Estat, malgrat que va defensar que el govern de Catalunya ha d'apostar per la multilateralitat. Però les relacions entre la Generalitat i l'Estat hi ha un component bilateral i un component multilateral. Per tant, jo crec que és lògic que des de la Generalitat es demani un tracte directe amb el govern d'Espanya, però això no ens pot portar a renunciar a ser presents amb els mecanismes multilaterals, com és la Conferència de Presidents o, eventualment, fins i tot el Consell de Política Fiscal i Financera, en el que hi hauria de participar el vicepresident Junqueras. Miquel Iceta va recordar Lluch com una persona d'entesa i de diàleg i defensora en la seva època de ministre de la sanitat pública i universal. També va parlar de les relacions actuals entre el PSC i el PSOE. Nosaltres tenim unes relacions establertes fa 38 anys que han funcionat, jo crec, raonablement bé, però en els dos o tres darrers anys s'han produït desencontres i la veritat és que no hi ha mecanismes establerts de com resoldre circumstàncies en què es produeixi una diferència de criteri irreconciliable. No? I ara treballarem per aviam si som capaços de trobar-les o el que fem és no canviar les regles i en canvi estrenya més la relació política. Veurem realment després del treball d'aquesta comissió quines són les propostes que ens suggereixen i a partir d'aquí quina decisió prenem. Iceta va explicar que la comissió formada per millorar les relacions entre el PSC i el PSOE presentaran una proposta d'aquí a dos mesos. El predecessor d'Iceta, Pere Navarro, i l'eurodiputat del PSC, Javi López, tampoc van faltar a la cita. Navarro va reivindicar, en els temps actuals, la figura de Lluch. La trobada va comptar amb les intervencions de la seva filla Eulàlia, del primer secretari del PSC, Miquel Iceta, de Josep Maria Carreras de la Fundació Ernest Lluch i d'Albert Bremón i Juli Fernández, primer secretari del PSC a la Garrotxa i el de les comarques gironines, respectivament. És un acte que simplement és en memòria de l'Ernest Lluch, que hem fet cada any després del seu assassinat, i és simplement una trobada d'amics. És una trobada d'amics de l'Ernest i a la vegada una manera d'augmentar l'ànim, perquè la figura de l'Ernest ens ajuda a tots a trobar-nos junts i a la vegada també a pensar també en el futur gràcies a ell. La cantant Diana Espanyol va interpretar algunes peces i l'acte va acabar amb una ofrena floral a la seva tomba.